Hola, Pol. Sabem que utilitzes l'eina Fòrums integrada a l'Aula Global per la teva assignatura. Explica'ns per què has començat a utilitzar aquesta eina. Bé, jo em vaig començar a plantejar utilitzar-los quan en aquesta situació de teledocència, com per dir-ho així, volia incrementar l'autonomia de treball individual dels estudiants i després el poder treballar en grups ells mateixos. No? De tal manera que això formava part, l'ús dels fòrums, d'un procés d'aprenentatge i en aquest procés d'aprenentatge la funció principal dels fòrums era la del treball col·laboratiu. I explica'ns com ho fas i quina ha estat l'experiència en l'ús dels fòrums. Com deia, tot això forma part d'una seqüència d'aprenentatge, no? En el qual comencen a treballar els estudiants individualment preparant una part del material d'aquell tema. Es fan grups de 4 en l'assignatura i cadascun dels membres d'aquests grups de 4 de treball el que fan és dividir-se aquest material. Llavors el preparen individualment i llavors arriba el moment dels fòrums. Cada expert d'aquella part del material d'un tema es connecta al fòrum d'experts d'aquell material en el qual es troben, com per dir-ho així, només els que han treballat aquella lectura o un vídeo. I allà és on han de resoldre els dubtes que hagin pogut sorgir en el procés de treballar aquest vídeo, aquest text, no? Entre ells mateixos. O sigui que és una eina de col·laboració horitzontal per resoldre dubtes, no? Per avançar una miqueta cognitivament en la comprensió del tema. Després, aquests experts, un cop han participat en el fòrum i han aclarit, no? Han d'alguna manera desenvolupat millor la comprensió del tema, el que fan és posar-se d'acord amb els seus grups, que són experts en altres coses, i compartir aquests coneixements assolits, no? Al llarg d'aquesta primera part del procés. Després, en aquesta seqüència d'aprenentatge, representa que ja hi ha hagut molts dubtes aclarits per ells mateixos d'una manera autònoma. I finalment tot això es porta a classe, llavors es fa la sessió sincrònica, fèiem una sessió sincrònica, on acabàvem de resoldre aquells dubtes que en els fòrums no havien acabat de ser tancats. Jo el que feia era mirava els fòrums d'una manera així bastant ràpida i veia quines respostes o quines preguntes no havien sigut respostes, no havien estat tancades, o fins i tot quines respostes havien sigut més aviat generaven ambigüitats o generaven certs problemes. Llavors això realment era molt poca feina la que s'havia de fer, perquè el que és interessant d'observar en aquests fòrums és que ells treballen molt bé junts. Són capaços de plantejar problemes i de resoldre'ls els uns als altres. Realment la feina que et queda al final és bastant poca. Molt interessant, Pol. Però a la pràctica, com ha anat? Ha hagut alguna incidència? Clar, el principal problema que tens quan treballes en fòrums és que participin. Llavors, d'alguna manera, has d'incentivar la participació. Jo vaig posar que havien de participar en un fòrum per cada tema. O sigui, cada estudiant havia de participar, de 5 temes que hi ha en l'assignatura, havien de participar en 5 fòrums al llarg de l'assignatura. I llavors al principi vaig posar un 20% de la nota final de l'assignatura en el que era participació. I jo els deia que només amb el fet que participessin obtindrien aquesta nota. Per tant, és una incentivació, gairebé és una obligació, si no et perdràs una part de la nota. Però la cosa no està en fer-ho bé o fer-ho malament, en plantejar una pregunta interessant o una pregunta molt banal del text, o en respondre bé o malament a una pregunta, sinó en participar. Perquè, com et deia, només amb la simple participació i el fet que ells col·laboren i s'ajuden entre si, en general el resultat és molt positiu. Llavors els vaig plantejar que cadascú havia de plantejar un problema i una resposta a un problema plantejat per un altre estudiant. I això va ser, en alguns casos, va generar bastantes discussions, va generar fils molt llargs de fòrums, en els quals ells se sentien una mica desorientats. Llavors,
en tot això van sorgir principalment dues incidències, dos tipus de problemes que he hagut d'anar ajustant. Una era que va haver un moment en què es van sentir com una mica obligats a plantejar preguntes sobre textos que ells creien que havien entès. És a dir, hi havia estudiants que no tenien cap pregunta per fer i se'ls obligava a fer una pregunta. Llavors, clar, això és veritat que era problemàtic. I altres que per al fet d'haver de respondre generaven moltes respostes sobre les mateixes preguntes i això generava una mica de desconcert. De tal manera que arribaven a classe, no, i em deien, escolta, tu podries valorar aquestes respostes? Perquè, clar, hi haurà respostes que són més correctes, més completes, més incorrectes, etc. No? I el que per mi havia de ser un espai de treball col·laboratiu horitzontal entre ells, llavors ja em van, com per dir-ho d'alguna manera, obligar a incidir-hi. No? I això ho vaig ajustar per això, no? Vaig intentar crear un sistema per tal que ells tinguessin una mica menys inseguretat, no? En els resultats d'aquest fòrum. I això ho vaig fer, doncs, una eina que permet al fòrum és crear escales de valoració de les respostes. I què recomanaries a un company o a una companya que vol començar a utilitzar l'eina fòrum però no sap ben bé com fer-ho? Bé, sobretot que es plantegi per què la vol utilitzar. No? O sigui, utilitzar-la sembla molt cool, no? Molt modern, que els estudiants participin en fòrums, però, com dèiem, els estudiants, si no tenen una motivació molt clara, no la utilitzaran. Tenen els seus canals. A més, els estudiants, jo estic parlant d'un grup de publicitat, gairebé abans d'arribar a classe el primer dia de curs de primer, a vegades ja han creat un grup a Instagram i ja s'estan comunicant entre ells. Vull dir que ja tenen els seus canals per participar també a vegades. No els hi hem de crear canals artificials que cap a ells no els hi resolen masses coses. Només han de ser, doncs, per tant, eines molt clares dintre d'una seqüència d'aprenentatge. Si allò té lloc, si és interessant un treball col·laboratiu en grup gran o grups menors de tot el grup gran, de 20 o alguna cosa així, doncs sí que pot ser molt útil. Llavors sí que hi ha d'haver, jo recomanaria aquest incentiu de nota, en el que la participació no és valorada com a negativa o com a positiva, però sí és valorada pel fet de ser participació, que és bo això. Llavors sí que li recomanaria bastant. I finalment, naturalment, com sempre, recomanar que es posi en contacte amb la factoria perquè el fòrum és una eina de participació i té la versió simple, com per dir-ho així, però després, com moltes de les eines de l'aula global, té moltíssimes possibilitats. I conèixer i controlar bé aquestes possibilitats no sempre és fàcil. Llavors, doncs, els que ens ajudeu amb la factoria realment ens ensenyeu molt i ens ajudeu molt i això és un valor que no podem menysprear. Doncs moltes gràcies, Pol, per explicar-nos la teva experiència i fins ben aviat. Vinga, moltes gràcies a vosaltres, un plaer.